tots els cotxes que venen darrere són de darrere. I aquest van allà. Segueix. Seguim amb el... Pita-li, pita-li. Agafa 3G, ara. Mira, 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 mira. Ple. Para los autocars aquí, tú. Uy. I la Betriu, perquè estos venen de Lleida. Estos són de Dorià. Oh, arriba a estar això, a petar. A petar. A rebussar. Ja plou. Plou, com saber. Comença a ploure. Moltes gràcies, Núria. Moltes gràcies. Sí, el portava. Moltes gràcies, m'acompanyes molt, Aquestos de la T, Juan Carràs. Sí. Ayer de una bolsa de basura. Per mateix, què m'has pensat? No, de carinyo. Sí. No s'ha baixat. A veces los han montado. Sí, no, yo quiero que estos que aquí encontremos una manifestación. Està buscant l'aparcament. Ya contaremos, ya contaremos. Para desplazarse como si fuera mucho más que uno. Visca Catalunya! Visca!
Ara. Anem al davant de tot. De tot, vale? I us truco. Dennis, aquí en Calella. No, cavallà, que aquí en Calella. Ara anem a veure.
polítics! Llibertat! Els carrers seran sempre nostres! Els carrers seran sempre... M'agafo alguna cosa, que vaig jo. La capçalera.
Montre-moi le cadre du début. Ok, merci. المظاهرة التي شارك فيها عشرات الآلاف من الناشطين الوطنيين الذين جاءوا إلى هنا إلى مصر
دعت اليها منظمه الانفصاليه كاتالونيا تأتي شعار مستيقظ اوروبا لدعم الديمقراطيه. Puigdemont, el nostre president! És Puigdemont, el nostre president! Puigdemont!
Es que vaya no
Let's
Sí.